Schau. Va, molt bona. Fantastic. Molt bé. Molt bé. Molt bé, molt bé, molt bé. Molt bé, molt bé. Fantàstic. Fantàstic, molt bé, molt bé. Wow. Bona cara, bona cara. Sí senyor, sí senyor. Somrient és el millor. Ja costa, ja. Fantàstic, bon ritme, bon. Molt bé, molt bé. Va, molt bé, home. Molt bé. Ah, fantàstic, aquí. Sí, senyor, sí, senyor. La foto, la foto. Merci. És la foto. De res, home. Molt bé, molt bé, molt bé. Plano. Venga, va.
Bona cara, bona cara. Sí, senyor. Au, David. Vinga. Joan. Capi. Ei, Jordi. Bona cara, bona cara. Bona cara, gràcies, noi. Bona cara, sí, molt bé. Bona cara, sí, molt bé, molt bé, molt bé. Bona cara. Uri, bona cara, bona. Gel. Vinga. Bona cara, sí, molt bé, molt bé. Bona cara, bona. Molt bé, molt bé. Així, bona cara, bona cara. Gràcies. Bona cara, sí, molt bé. Bona cara, bona. Molt bona. Hola, hola. Bona cara, molt bé. Gràcies. Bona cara, bona. Molt bé.
sí, sí. Amb bona cara, molt bé, molt bé, molt bé. Bona cara, sempre. Bona cara, ja falta poc, sí. Sí. Molt bé. Bona cara, sí. Bones, bones. Molt bé, molt bé. Molt bé. Anna. Antoni. Aprofitar, molt bé, molt bé. Ah, fantàstic. Bona cara, molt bé, molt bé. Au, lo marxantó. Ei, vinga. Molt bé. Casaca. Hombre, mira todo. Ah, hombre. Ja quina calor. Tens bona cara, va. Molt bé, va, molt bé. Merci. Au. Molt bé, molt bé, molt bé. Au. Hem quedat bé. Amb bona cara, com mínim, eh? Hòstia, molt bé, molt bé, va. Molt bé. Vinga, va! Au, mira'l! Hosti! El bo, va! Au, Pere! Què m'has passat? A veure quina cara t'ho feia. Totes, home! Que guapo. Totes. Amb bona cara, molt bé, sí senyora. Exacte. Sí senyora. Au, Josep, molt bé, molt bé. Vaja, això es fa molt dur. Ho és, ho és. Molt bé.
cara, així ho agrada. Dissimulant. No, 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 res de dissimulant. Les fotos... Ah, vale. És l'avantatge de pujar caminant, tens més fotos. Sí, això sí. I no són mogudes. Això també, per això anem caminant, eh? Ah. No l'heu passat la xiqueta de nit? Si algú vol passar la nit. Bueno, bueno, no sé. Molt bé, molt bé, molt bé. Amb un somriure, sí. Molt bé. Molt bé. Queda poquet, Eli. Queda poquet, ja ho saps. Jordi, no puc més. Va. Així, somrient. Molt bé, molt bé. Què vols fer? Ah, Mireia. Molt bé. Molt bé, Mireia, molt bé. Perquè si m'agafo sí. Una pàgina, sí. L'adelanto i jo. Sí, sí. Ara veig bé. Ho vols, això? Sí. Saber, coneixes? I agafa't el rímel. Mira, et vas ja, Moretes, va! Ja hi som! Molt bé, molt bé, somrient, molt bé. Molt bé, somrient. Hola. Hola. Perquè clar, depèn del moment que ho has fet, pots tindre un o pots tindre l'altre. Sí. Perquè ja truca la teva funció que el col·leix acaba de fer. Això sí que és la cursa dels bombers, hosti. Tu sí que portes aquí. Molt bé, hosti, això sí que... Gràcies. Això sí que té, hòstia. Molt bé, aquí. Ja vols arribar ara, potser sí que no m'ho veig. Molt bé, hòstia, això sí, això sí, això sí que és bé. Això sí que és d'enveja. Ah, no, no, pero tenemos ventaja, luego no bajamos andando. No, no, pero... Pero... ¡Jo! ¿Quién es Javier? ¿Qué pensaba que era él? ¿Quieres pasar? Dentro un ratillo, que voy a... Va, molt bé, molt bé. No pensaba que era él. Tirar cervezas. Ara ens en recordem, eh? Sí, no? Bueno, per la propera. Sí. Molt bé. Molt bé, mira'l. Què tal? Com vaig, com sempre, eh? De reporter. Sí, eh? Algú ha de fer les fotos. Sí, molt bé. Molt bé. Au. Que vagi bé. Molt bé, igual. Molt bé.
Molt bé, molt bé. Ah, que ha sigut trampa. Tu, sí, sí, és clar. És broma, eh? Això sí que és pujar. Sí, noi. No la mariconada. Una campiona. I una altra. Molt de gust. Igualment. Ui, espera, retrata, retrata. Ja les he baixat. Ja he espatllat unes quantes fotos, jo. Vinga, som-hi. Vinga amunt, vinga, mossa. Molt bé, somrient, molt bé. Sí, senyor. Ah, que sí. Però sortiràs igualment. Ah, bueno. I com que aquesta no la podràs fer... Gràcies. Home, hòsties, només faltaria. Quines pujades, mare de Déu. Queda poquet ja. Aquesta és la gran recompensa d'estar aquí. Tu has de pagar aquest somriure. Aquest somriure. Aquestes fotos ho pagues. No, no. 1.000 euros la foto. No, sí, home. Amb aquest somriure està tot pagat. Espera un moment. Va. Què menys, després de fer tot el que foteu, que no hi hagi gent aquí ballant. Ai. Però sense la foto, eh?